Què passa, millennials? Com va això? Wake Up, Dead Man. Un misteri de Knives Out. O de Punyals per l'esquena. És aquesta ja tercera entrega d'aquesta saga, com dic, de Punyals per l'esquena, dirigida per Rian Johnson i protagonitzada per Daniel Craig en el paper de Benoit Blanc. Producció de Netflix, amb un elenc que ara flipareu, i n'acaba de sortir el tràiler. Així que anem a reaccionar-hi. Let's go! A veure què s'explica en aquesta ocasió, millennials, al bo d'en Benoit Blanc. Ja la meva pronunciació. Let's go! You're the only one on stage with the Monsignor at the time of his killing. You're the only one at that church who hated his guts. The spirit really moved him today, huh? So tell me, És que l'elenc... what the L'elenc... hell happened? Everyone thinks I did it. I didn't do it. This goes way beyond normal police work. This is something even I have not experienced. A perfectly impossible crime. This case is solvable, right? I'm incapable of not Una mica solving Kim a Gutiérrez, crime. no, aquest actor? Oh, you'll see. It's fun. Wicks had a vast family fortune. If made public, can ruin people. God forbid. It is time to discover what this flock of wicked wolves is hiding. There's some Scooby-Doo shit going on here. Scooby-Doo. La música. With all the pieces on the table, this crime appears impossible. Makes me sick. These kids painting rocket ships all over his sacred resting place. Oh, quin plano. Mira. Quina pinta que té això. Pum. Anem a la mandanga, millennials, anem a la mandanga. Gran pòster, com sempre, i ara ho veurem. Sinopsi. En Benoit Blanc torna per el seu cas més misteriós fins a la data, no? Com qui diu? Most dangerous case yet. Rian Johnson a la direcció, Rian Johnson al guió, i ara aquí fliparem una mica. Daniel Craig com a Benoit Blanc, protagonista total i absolut. Jojo Connor com a Judd Duplentisi, no sé com es pronuncia. Primer Sant Cristogoros, Glenn Close, Marta de la Croix, Josh Brolin, Monsenyor, suposo, Jefferson Wicks, Mila Kunis, la cap de policia Geraldine Scott, Jeremy Renner, Dr. Nat Sharp, Kerry Washington, Vera Draven, Andrew Scott, ojito, Lee Ross, Kyle Spaney... De què em sona la Kyle Spaney? De què em sona la Kyle Spaney? Ah, amigo, Alien Romulus. I Civil War, és veritat, és la fotògrafa. Genial, m'encanta. Què més? Daryl McCormack com a Cy C. Draven, gran fan de Thomas Hayden Church, Samson Hall, Jeffrey Wright com a Langstrom, BP Langstrom, que no sé el que voler dir BP en aquest cas, Annie Hamilton com a Grace Wicks, James Faulkner com a Reverendo Prentice Wicks, no sé el pare, Bridget Everett com a Louise, Noah Segan com a Nikolai i Kit Burden com a Decen Clark. Decen tampoc sé ben bé el que és, però bueno, aquí dalt tenim... Cosetes, no? El que diu? Bona pinta. Fotos de la producció, aquí vés a saber què és el que està veient la bona de la Glenn per posar-se així, Jeremy Renner i Andrew Scott, fotos del rodatge, més rodatge... Josh Brolin té una presència imponent. La veritat és que aquestes pel·lis molen molt. Com deia Millennials, és la tercera entrega ja. Vam tenir Knives Out, que va ser un boom amb qui hi havia per allà. Hi havia l'Anna de Armas, hi havia Chris Evans... Qui més hi havia? Jamie Lee Curtis, Michael Shannon, Don Johnson, Toni Collette, Christopher Plummer... És que clar, és que ja de la primera se t'anava la olla, a l'elenc. O sigui, on te vas? Després vam tenir Glass Onion, que també, deixa't estar. Edward Norton, Kate Hudson, Dave Bautista...
Jessica Henwick, Janelle Monáe... Potser el de Glass Onion és l'elenc... Bueno, Ethan Hawke, deixa't estar Hugh Grant, no, sí que hi havia gent, sí. Serena Williams també apareixia, Karim Abdul-Jabbar també apareixia. Hòstia, no me'n recordo d'això. Bueno, sigui com sigui, miren, aquestes pel·lícules no arriben al nivell potser d'elencs com pel·lícules de Christopher Nolan o Wes Anderson, que hi ha garrotades literalment per sortir les seves pel·lis. Però com que són cintes i històries molt corals, a la gent li ve de gust. I aquestes històries de misteri, amb aquest punt Agatha Christie, sempre conviden, sempre venen de gust de veure i per tant suposo que de participar. No m'he fixat quan és la data d'estrena, ara que penso. Ah, mira, el 12 de desembre. O sigui, per dates més o menys nadalenques la podrem gaudir a Netflix. Així que jo no sé vosaltres, millennials, però a mi em genera molt de hype. Això que sigui la història més misteriosa que hem tingut fins ara, pinta bé. Com sempre, deixeu en comentaris el que us sembla aquesta proposta. Què n'espereu si ja heu vist les entregues anteriors? I si us mola aquest rotllo així de misteri, d'assassinats, etc. Rebenteu el botó de like i subscriviu-vos, que ja sabeu que ajuda moltíssim. I ens veiem al proper vídeo. Fins aviat!